parada, Barcelona, estació de Càncer. Correspondència amb metro, serveis regionals i tren de llarga distància. Final de trajecte. Próxima parada, Barcelona, estació de Càncer. Correspondencia con metro, servicios regionales y trenes de larga distancia. Final de trayecto. Propera parada, Barcelona, Passeig de Gràcia. Correspondència amb línies 2, 3 i 4 de metro i serveis regionals. Próxima parada, Barcelona, Passeig de Gràcia. Correspondencia con líneas 2, 3 y 4 de metro y servicios regionales. Tren amb destinació Vilanova i la Geltrú. Propera parada, Barcelona, Sant. Correspondència amb 3, 4 de Rodalies. Línies 3 i 5 de metro. Serveis regionals AVE i llarga distància. Tren con destino Vilanova i la Geltrú. Próxima parada, Barcelona, Sant. Correspondencia con líneas 1, 3, 4 de cercanía. Líneas 3 y 5 de metro. Servicios regionales AVE y larga distancia. Tren amb destinació Vilanova i la Geltrú. Propera parada, Bellvitge, Gornal. Correspondència amb Ferrocarrils de la Generalitat. Tren con destino Vilanova i la Geltrú. Próxima parada, Bellvitge, Gornal. Correspondencia con Ferrocarriles de la Generalitat. Tren amb destinació Vilanova i la Geltrú. Propera parada, al Prat de Llobregat. Correspondència amb línia 9 Sud de metro. Tren con destino Vilanova i la Geltrú. Próxima parada, al Prat de Llobregat. Correspondencia con línea 9 Sur de metro. Propera parada, Viladecans. Próxima parada, Viladecans. Propera parada, Gavà. Próxima parada, Gavà. Propera parada, Castelldefels. Próxima parada, Castelldefels. Propera parada, Platja de Castelldefels. Próxima parada, Platja de Castelldefels. Propera parada, Garraf. Sisplau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Próxima parada, Garraf. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Propera parada, Sitges. Próxima parada, Sitges. Propera parada, Vilanova i la Geltrú. Correspondència amb serveis regionals. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Final de trajecte. Próxima parada, Vilanova i la Geltrú. Correspondencia con servicios regionales. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Final de trayecto.